A tot això, els indicatius de la pandèmia a Catalunya remeten, però altre cop hem de parlar d'un increment important d'ingressats als hospitals. De fet, les UCIs, com ara dèiem, ja han superat les 600 persones i estan per sobre del que és raonablement assumible. Pel que fa a l'índex de rebrot, per primer cop en setmanes, a Reus baixa dels 1.000 punts. Ara bé, recordem que per anar bé, aquest registre s'hauria de situar per sota dels 100 punts. Així doncs, estem 10 vegades per sobre del que seria recomanable. També baixa l'RT, en aquest cas, encara molt per sobre de l'1. A Catalunya els comportaments són exactament iguals i el canvi el veiem a Cambrils, on després de diversos dies amb registres molt positius, ara pugen tots els indicadors. Pel que fa a les vacunes, cal tenir en compte que aquesta setmana, i així ho ha explicat Josep Maria Argimon aquest mateix matí en roda de premsa, només hi haurà disponibles 30.000 vacunes. Això vol dir que redueix el ritme que s'havia anat assolint i bona mostra són les dades d'aquest dimecres. Pocs vacunats a Catalunya i també molt pocs a Reus i a Cambrils. També és cert que aquestes dades poden variar en els pròxims dies, però les variacions són habitualment molt mínimes.